Avui celebrem el cinquè campionat de Catalunya de natació en piscina descoberta, després d'un any i mig de pandèmia on hem hagut d'aturar totes les competicions. Renovem i reiniciem les nostres les competicions, tot i que ja hem fet competició de lliga, de futbol sala i de bàsquet, hem començat a l'abril, però com a campionat de Catalunya és la primera edició. Estem molt contents d'oferir aquesta possibilitat als nadadors i nadadores que han decidit ser valents i valentes, no? I aprofitar aquesta oportunitat, i nosaltres com a Federació ACEI no podíem deixar de banda aquests esportistes que volien tornar a la competició. La veritat és que sí, no són els números que nosaltres tenim habitualment prepandèmia, no? Estem en un 50%, però sí que és cert que tots els que han vingut estan supercontents i superagraïts, no fan més que dir-nos por fin, por fin, por fin, i tant les famílies també ens ho han agraït perquè saben que és molt important per la qualitat de vida i per la vida en general de les persones amb discapacitat, l'esport, per elles, per les persones amb discapacitat intel·lectual, no només és entrenar, també ha de ser la competició, perquè els hi motiva, els hi fa, doncs això, el que dèiem, no? Qualitat de vida, viatjar, sortir, moure's, no estar a casa, tornar a trobar-se amb amics, amb companys d'altres entitats. Avui hi ha gent d'Amposta, hi ha gent de Terrassa, hi ha gent de Sabadell, hi ha gent de Barcelona, que feien, doncs això, un any i mig que no es trobaven, no? Que animem a tots els que vulguin a que nosaltres, des de la Federació de FEI, continuarem fent tot el que fèiem i que estem aquí amb totes les mesures possibles perquè ells estiguin tranquils i puguem competir i gaudir de l'esport com hem fet fins ara.